Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 15x15, el novembre de l'accessibilitat. L'accessibilitat als documents de text. Elisenda Bernal, grup de recerca Tradilex, Universitat Pompeu Fabra. Doncs bé, jo soc Elisenda Bernal, companya de Blanca Àrias, estem, de fet, despatx per despatx. Jo canviem el tema i passem a parlar de l'accessibilitat dels documents de text, que potser és un element amb el qual treballem molt tothom en el nostre dia a dia sovint. Llavors, el que farem en aquesta pinzellada és us donaré les recomanacions principals que podem aplicar d'una manera molt senzilla per tal que els nostres documents siguin més accessibles. Les primeres qüestions són de format. La primera i fonamental és que els nostres documents de Word han de ser amb el format DOCX, DOCX. Si no té aquest format, hi ha algunes opcions que després veurem que no es poden aplicar. Per tant, quan salvem el document, hem d'assegurar-nos que tenen aquest format. De l'altra, i per l'experiència que tots plegats tenim treballant cada dia en Word, és que sabem que ofereix moltes opcions pel que fa a la lletra, que pot ser inclinada, la cursiva, pot ser més o menys gruixuda, segons amb la negreta, la podem fer de colors i de mides diferents, però també afecta l'organització dels paràgrafs. Comencem per aquest últim aspecte, que és els paràgrafs, i per fer-los accessibles hauríem d'aplicar aquestes indicacions. La primera, no justificar el text, és a dir, que només estigui alineat per l'esquerra i no per les dues bandes. La segona qüestió, no subratllar cap element del document si no és un enllaç d'internet, perquè això facilitarà al lector de pantalla que els llegeixi correctament. Igualment, desactivar, si és que la tenim activada, l'opció de dividir les paraules a final de línia, perquè això també pot provocar error de lectura. I una qüestió que aquesta potser és la més diferent, potser és separar els paràgrafs no fent dos intros, que és una cosa que fem perquè hi hagi visualment més espai entre dos paràgrafs, sinó afegint punts. Això dels punts és una cosa que podem fer molt fàcilment si anem a l'apartat d'inici, en el menú que ens surt a la part superior del document, des d'inici i paràgraf, clicant-hi se'ns obrirà aquesta finestra i veieu que en aquest tercer bloc, on diu l'espaiat, podem modificar l'espai anterior i posterior. Si aquí li definim 6, 6 és perquè per defecte el programa el que fa és fer blocs de 6, 6, 12, 18. Podem fer, però, modificant-ho nosaltres mateixos, dir 4, 8 o el que vulguem, però aquí farem 6. Llavors, amb això, automàticament els paràgrafs ens quedaran separats sense necessitat que hagin de fer un segon intro. Passem a la lletra. El format de la lletra hem de tenir present, evidentment, que ha de ser fàcil de llegir i comprensible. Per tant, la mida és important i, per tant, 12 o 14 punts seria, segons la font que triem, el més recomanable i el mínim no pot baixar de 10. Ara veurem uns exemples i crec que ho veureu molt fàcilment. El tipus. Segur que quan heu desplegat el menú de fonts que ofereix Word, la llista és immensa. Hi ha unes lletres que diuen sense serif o sans serif i unes altres que no diu res, però que tenen serif. Què és aquest serif? Aquest serif és el remat que tenen algunes lletres i que només tenen aquesta, la T de la dreta. Aquesta té serif, que és aquest remat, que és ornamental, que no afegeix cap mena d'informació, no és una lletra diferent, sinó que té aquest matís, diguem-ne, això, decoratiu. Hi ha lletres que no tenen serif, i aquí tenim l'Arial, Helvètica, Open Sans, Tahoma, Gradana, etc. I aquestes que sí que tenen serif. Vull destacar que totes les fonts d'aquests dos quadres tenen la mateixa mida, tenen el mateix cos. I en canvi de seguida veiem com n'hi ha unes que queden
més grosses que les altres. Per exemple, Verdana es veu més gran que Arial, tot i que les dues s'han escrit amb la mateixa mida. Per qüestions de llegibilitat, són molt millor les lletres que no tenen serif, que són les lletres que s'anomenen lletres de pal, d'acord? Perquè són més fàcils d'estriar, d'identificar cadascun dels caràcters. I pel que fa al gruix, abans que dèiem la inclinació, doncs sempre triarem la lletra normal, no la negreta ni la cursiva. Una altra cosa que hauríem de començar a aplicar per garantir que els nostres textos siguin més accessibles és utilitzar els estils. Els estils és el que surt quan obrim un document a la part d'inici, en aquest menú de dalt, això que surt aquí, que ja ho diu estils, i que ens ofereix tot un seguit d'opcions. Aquests estils estan predeterminats, però nosaltres en podem crear de nous o modificar aquests si és que volem. Però en qualsevol cas hem de tenir en compte que aquests estils, utilitzar-los, garanteixen que l'estructura del document sigui molt més clara i, per tant, el lector també els interpretarà d'una manera molt més senzilla. Vegem-ne un exemple. Aquí tenim un text, és una crítica d'un àlbum infantil il·lustrat. Aleshores tenim un títol de color vermell i negreta, hi ha una imatge que està centrada i després venen uns paràgrafs amb una lletra amb serif, perquè això és Times, els paràgrafs sense separació i fa un efecte, i els paràgrafs, a més, estan justificats pels dos marges. Si apliquéssim els estils, obtindríem això, per exemple. Aleshores, aquí tenim que he aplicat estil títol, un estil dels que teníem ja per defecte. El que he fet és anilear la imatge a l'esquerra i he canviat la lletra i n'he posat una sense serif i de 12 punts, és un Arial de 12 punts. Els paràgrafs estan separats mitjançant 6 punts de separació, amb allò que hem fet abans, des de modificar la separació entre paràgrafs, i a més estan sense justificar. Si comparem tots els dos textos acarats, es veu molt fàcilment que el text de la dreta és molt més fàcil d'identificar els elements que el componen i molt més fàcil de llegir. En aquest text, a més, hi ha una imatge. Precisament sobre les imatges, si en el text n'hi ha, cal que estiguin ben identificades per tal que els lectors també les interpretin adequadament. El que hem de fer en aquests casos és situar-se sobre la imatge i amb el botó dret seleccionar la tercera opció pel final, que és editar text alternatiu. En el moment en què fem això, se'ns obrirà una finestreta i en aquest cas, doncs, us dona una ajuda que diu com descriuríeu aquest objecte i el seu context a una persona cega. Doncs jo aquí he posat dibuix del cap d'un llop gris de perfil, davant del cap d'un ossa negre, també de perfil. El fons és blau cel amb flocs de neu que cauen. El vaig fer així més detallat perquè, com que és un text d'un àlbum il·lustrat, doncs vaig pensar que bé, m'hi podia recrear una mica, però pot ser molt més sintètic. En qualsevol cas, fixeu-vos que hi ha aquesta segona opció de marcar com a decoratiu, en què si la marquem, perquè jo què sé, és una foto que no aporta res al contingut del text, o és el logo, o és qualsevol cosa que no volem que el lector de pantalla s'hi aturi, clicaríem aquí, marcar com a decoratiu, i aleshores no es llegiria per part del lector. Per anar acabant, unes qüestions finals que també hem de tenir en compte a l'hora de fer els nostres textos més accessibles. Doncs, incorporar metadades als arxius. Què fem? Seleccionar l'idioma o els idiomes que apareguin en el text, tenir en compte que no hem de numerar les pàgines si el document no ha de ser un document de Word, sinó que s'ha de convertir en PDF. Si és un document de Word i prou, sí, però si és un primer pas perquè acabi sent un document en PDF, aleshores no s'ha de numerar perquè PDF genera una numeració pròpia i aleshores entren en conflicte.
I després comprovar l'accessibilitat del document, que és una opció que el programa de Word incorpora. Anem una a una. Les metadades. Simplement des de l'apartat d'arxiu Informació, si cliquem a Propietats, se'ns obrirà una finestra en la qual, com a mínim, hem d'informar del títol, del tema, l'autor i les paraules clau. Jo aquí he posat de títol textos accessibles, el tema indicacions generals per crear textos accessibles, com a autoria he posat xarxa AccessCat i paraules clau n'he posat 5, accessibilitat, textos, Word, estils i format. Entre 5 i 6 és el que es recomana, d'acord? Per a l'idioma. Per a l'idioma el que hem de fer és identificar les llengües en què està escrit el document. Normalment tindrà només un, aleshores des del menú d'inici anem a l'apartat del final dels estils, seleccionar tot, i aleshores ens seleccionarà tot el text, o bé amb la combinació de tecles, si treballem amb PC, Ctrl-E, si treballem amb Mac, Ctrl-A, i un cop tenim això, al peu del document tenim la llengua que quan hi cliquem a sobre ens dirà que seleccionem en quina llengua està aquell document. I aleshores fent això ja tenim identificat l'idioma. Si hi hagués fragments en altres llengües, hauríem de fer-ho per cadascun dels fragments que no siguin el principal. Finalment, comprovar l'accessibilitat. Per comprovar l'accessibilitat hem d'anar a l'apartat de fitxer informació, comprova si hi ha problemes, que és això que tenim aquí, i comprovar accessibilitat. Quan fem això, doncs automàticament ens donarà els resultats d'aquesta inspecció general que fa. Com que aquí hem aplicat estils, hem separat els paràgrafs en punts, etc., ens resulta com a informe que no han trobat problemes d'accessibilitat, les persones amb discapacitat no haurien de tenir dificultats per llegir aquest document. Amb la qual cosa vol dir que hem aconseguit que el nostre text sigui accessible i, si no, ens donaria pautes per revisar, o almenys sabríem que hauríem de revisar tot un seguit de qüestions. Amb això acabo aquesta pinzellada i bé, de nou, gràcies, i si hi ha alguna pregunta crec que sí que ara tenim uns moments per respondre. Moltíssimes gràcies, Elisenda, per aquest detall també tan concret i tan pràctic. Tot això que ens has explicat ens va molt bé no només pels usuaris que utilitzen lectors de pantalla, sinó, com ja hem anat repetint, per tothom, que sí, tot això ens ho fa tot molt més fàcil. I tenim una pregunta que potser podem respondre perquè serà rapideta, tot i que tenim poquet temps. Ens demanen: la recomanació del tipus de lletra sense serif aplica tant a l'entorn digital com en paper? Sí. Estem molt acostumats que en paper la lletra tingui serif, però és una qüestió també de tradició. Però des d'una concepció més moderna es recomana sempre la lletra de pal, igual que abans el paràgraf es feia servir el paràgraf francès, que és aquest que no separa entre paràgrafs, sinó que se centra una mica, se sagna una mica la primera línia, i en canvi ara es prefereix el paràgraf alemany, que és tots els paràgrafs sempre comencen a l'inici de la línia, però hi ha separació entre paràgrafs. Aleshores, en aquest sentit, la lletra sense serif és més accessible, és de més fàcil, ajuda a fer una lectura més fàcil, i en l'entorn digital encara és més recomanable perquè la lectura en pantalla no és igual que la lectura en paper. Aleshores, tot el que són pàgines web es recomana moltíssim que es faci servir lletra de pal o sense serif. Molt bé, moltíssimes gràcies. I potser una cosa molt ràpida, i ja ho tanquem aquí, que ens passarem de mig minutet. Ens demanen un aclariment sobre el tema de la numeració de pàgines. Sí. A veure, si és un document de Word i és llarg i això, doncs el numerem i no hi ha cap problema, sempre que no sigui només un document de Word. Si és un document de Word que després l'hem de convertir a PDF, aleshores no hem de numerar el document de Word. Ja ens el numerarà el PDF. Perquè PDF genera una numeració pròpia i aleshores és això, hi hauria dues numeracions que encara que coincidissin entrarien en conflicte, és per això.
Molt bé. També, molt ràpid. El text alternatiu apareix escrit en el document? No. El text no es veu en el document. És No. només el lector, és el que el llegirà quan aquella persona passi al lector de pantalla i aleshores li dirà que hi ha una imatge i la descripció és aquesta, però la descripció no es veu. Igual que no es veuen les paraules clau ni les metadades, això no es veu en el document. Molt bé. Doncs jo crec que ho hem de deixar aquí. Són just 3:15, no ens volem allargar més. Hi ha alguna pregunta més? En tot cas, Elisenda, te la faríem arribar i respondríem tranquil·lament als usuaris. Bé, només vull dir una cosa perquè ara he acabat de veure que evitaria escriure en columnes, per exemple, també no hem exhaurit totes les opcions de com fer un text accessible. També si hi ha una llista, doncs fer servir sempre els punts ja previstos per fer llistes i no fer-les manualment, etc. Però sí, efectivament, evitar columnes és una altra recomanació, per descomptat. Exacte, hem fet només una pinzelladeta Sí. perquè puguem començar a iniciar aquest camí cap a l'accessibilitat. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 15x15 al novembre de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter @xarxaaccesscat. LinkedIn xarxa AccessCat.